Les festes majors de Sant Jaume arriben a l'Almadrabà aquest cap de setmana amb la programació de diverses activitats per grans i petits. La festa s'iniciarà divendres a les 6 de la tarda amb la impartició d'una classe de sumba a la platja de l'Almadrabà. Tot seguit hi haurà un espectacle infantil a la plaça de la Llum. La nit es tancarà amb una cantada de veneres a càrrec de tal com sona i el tradicional rom cremat. Ja el dissabte els assistents podran gaudir de gimcanes, aperitius i la sardinada popular, a més de ball amb l'orquestra Trio New York. El punt i final de les festes majors serà diumenge a les 10 de la nit amb l'actuació dels diables de Vandellós. Tot seguit hi haurà un castell de focs artificials a la platja.